a quina hora és i encara no he berenat. A més, el jefe m'ha demanat entretenir la seva dona i encara no sé on dur-la. Que sí, pesat. Entrem a llevar el que hagin de llevar. I llavors, mon anam a el bar de Sant Colom a fer un bon variat. Lo de més ja va compte teu. Bon dia. Me coneixes, no? Venim de part d'en Tòfol Olivetes. El coneixes, no? Sí. I clar que el coneixes. No t'has portat massa ben bé. Crec que tens una cosa que no és teva. Que feu el que vulgueu, mentre me deixeu seguir berenant. I què és això que menges? El millor pan sobrassada del món. Ah, sí? Però què dius? Anem, deixa'l-me tastar. Ja em prenes pan sobrassada. Dius res? No. Ah, per què m'ho pareixia? Bé, deixa'm estar. Hem vengut per assegurar-nos que mai més tornaràs a prendre espol en el senyor Tòfol. I ara, digueu on has menjat, lo que has robat. És allà darrere. Me cago en dena. Ha valgut la pena venir fins aquí. I ara, que podem anar a berenar. Sí, ja m'ho anem, però abans. I que escoltes música mallorquina, tu? Sí. I de l'Ocens. Tens una estrofa molt adequada per aquest moment. I diu així. Quan passeges per serena, amb aquella remenar anges, el dimoni se remena. I jo m'aixec de panxa, perquè si m'aixec d'esquena, sa cama m'aixec una branca. I llavors apareix, ja, no té el dimoni dins jo. Ah, mentira. Ai, Saps? No sé per què el meu home m'ha de posar un vigilant. Encara que ell sigui de viatge, jo en sé cuidar sola. Jo no demano. Només faig el que me diu el meu jefe. Si encara m'haguessis duit a un lloc un poc millor, cago en tena si encara hi hagués la caragola. Bueno, per lo menos fa un concurs de ball. Crec que m'hi presentaré. És un concurs de ball de parelles, que tens parella, tu. Sí, tu. No has d'estar en jo tot aquest temps? Pues que no val pols, que no valgui cera. De cap manera, no seràs tu que me faig ballar jo. Si no balles amb mi, li diré al meu home que tu és que li robes les meles de fora vila. Tu mateix. Què dius ara? Jo no he robat res a ningú. Però ell creurà la seva estimada. Val, ballaré. Però no perquè tu m'ho diguis, ni per les teves amenaces, és perquè jo vull. Bon vespre a tots i a tots. Ha arribat el moment més esperat d'aquest vespre. Donem inici al nostre famós concurs de ball. Qui són els valents que volen ser els primers participants? Aquí, nosaltres! Bueno, tenim la primera parella de valents. Veniu aquí que vos volen conèixer. Bueno, quin és el teu nom? Jo som na Maria Llampuga. I el teu? En Vicenç. Endavant, la pista de ball és tota vostra. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. No tornaré a anar a robar meles. Massa risc. Us creu que l'altre dia vaig anar en el terreny d'en Tòfol Olivetes? Hi havia un home amb la bossa mig plena ja. Eren les meles més grosses que havia vist mai. Pareixia que brillaven i tot. Meles que brillen? Què dius ara? Per mi t'ha pegat massa el sol. Mira, calla i escolta'm. M'han dit que en aquell local ve gent amb molt de duros. Que pensa d'atracar un bar? Jo no ho veig tan clar. Jo tampoc, que voleu que vos digui? Va, tot és trajunta. Ai, com en el vells temps. Vinga, vale!
carteres! Tu, dona'm la teva cartera! La meva. Clar que és la teva! Que vet de pur! Marca molt de dos bes, però també és curt de gambals! Au, tira! Tu! Digue'm què tens aquí a dins amagat. Són les noves cançons de la Letícia Sabater. Mira, Paramon, ara tindrem un misteri entre nosaltres. O me dius ara mateix el que tens aquí amagat, o te peco un tir d'escapa, que te deixo una cada mam no com a la Letícia. Digue-li d'una vegada el que tens dins aquest maleït maletí, i així se n'aniran d'una vegada. Calla! Tu! Que no t'han demanat! 3, 2, 1... Vale! Tu guanyes! Hòstia, això és el que jo me penso que és? Sí! Que condena! Mira, Paramon, aquest encara no ha tingut